i està posada en cargols travessers, no s'afluixa mai, i està encastada a la fusta, no sobresurt, està encastada. Tenim el que és el carro escoter amb rodaments perquè això vagi com una seda. Politxes de fibra, que amb Harken seria l'escarbo, el que és l'escota la podem posar, jo la porto senzilla, es pot posar desmultiplicada, cabo d'espectre, màxima qualitat en tot el que és l'acabat del barco. Aleshores, la vista dels cascos, són cascos totalment simètrics, això és de reglament, però el bo que té és que no es marca cap costella, encara que estiguin a dintre, perquè són costelles d'espuma de cèl·lula tancada, que no papen res d'aigua, i aleshores nosaltres hem donat especialment cuidado en la part de sota del barco, perquè si fem xocolatera i trepitgem on trepitgem, no et puguis fer mal enlloc. Tots els cargols estan tallats a la mida, enraçats a la mida, i la xarxa porta uns petits sabres de fibra amb cargols, a part de les grapes, portem uns sabres de fibra per repartir l'esforç de la malla. Portem els elàstics aquí, perquè és on podem trepitjar, i aquí sempre la podem bellugar. És un detall que fem així, per exemple, això té 2 cargols, això també, això no té cargol passant perquè està encolat i té cargols superiors. I els cascos són de fibra laminats, són plans de sota, té un gruix important el que és el fons del barco, perquè amb la sorra no es quedi desgastat, o si desgasta tinguis un barco per molts anys de desgastat, i a més la reparació de fibra és molt senzilla perquè tothom sap treballar la fibra. És una fabricació molt complicada internament, perquè necessitem reforçar molt el barco on toca, i la vista del barco és aquesta. Les solapes de construcció, que són les que uneixen els cascos de fibra amb la coberta i bancades de fusta, la fibra ens fa una baixada i després ens arriba fins aquí, internament. Llavors nosaltres assentem el que és la coberta a sobre d'una solapa ben bé de més de 5 centímetres d'amplada. Clar, no tenim problemes d'encolat perquè hem fet el mollo especial per poder suportar aquestes tensions. Com veieu, la bancada està una mica enraçada amb el barco, està una mica baixada. I cada bancada té el seu lloc en el barco. O sigui, en el mollo ja ens assegurem que la bancada va en el seu lloc, no tenim que estar amb el metro medint. Tenim el pont, també, que és més ample. Encara ens falta molt per arribar al màxim de reglament, però és un pont més quadrat, més ample, i els cargols, això sí que flex de color negre, que és una espècie de silicona, els cargols els posem just on estan els cargols d'estructura, o sigui que aquí sota, a sota del barco, hi ha una fusta sota del laminat inclús, a part de la coberta, i aquests cargols els recollem a sota de tot. O sigui, són cargols ben bé d'uns 8 o 9 centímetres, aquests d'aquí, aquests 4, perdó. Aleshores ens assegurem que això és inarrencable. Tenim el taco que va sota del pivot del pal, agafa totes les fustes i repartim l'esforç entre totes les fustes. Aquests ponts nosaltres els posàvem en un principi, però sembla ser que el reglament de DIPAF no està gaire clar si es pot posar, si no es pot posar, llavors el vam treure, per això queda aquest tros aquí, però això és una cosa que aquest és el barco primer i això no sortiran els següents. El pivot és un pivot que hem fet especial, també, amb una placa de fibra, amb una arandela d'ínox, i el pivot és això. Aleshores nosaltres posem un cargol petit, per lo que és, un cargol que passa fins allà i acollem, perquè allò és una femella i això és un mascle d'uns 10 centímetres. Aleshores, la part de sota del barco, podeu comprovar, està... Això són els cadenots, per agafar això. Les politxes giren lliurement, aleshores sempre s'orienten amb el tiro del cap. I això són els acabats del barco. Intentem posar màxima qualitat en tots els components perquè al final el que poses és el que queda. Després de tirar-nos tantes hores fent un barco, si fem un barco amb bon material, el que queda és un barco ben fet, amb bon material.